¿Sí? No, la máquina. Sí. Sí. Además, ¿eh? Aquí. Así. Sí. ¿Y aquest peu on te'l fots? Brr, primer volat i després va, va dalt. Hi ha una cleca. Vinga. Aquí, vinga. No petis la regla. Aixeca-te dins. Una miqueta i a dins, amb esquerra. Un bàsquet a dintre. Està magnesia. Vamos. Que lluny, com ho costarà. Vinga. Total. Bueno. Està guai.